Bé, el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta anterior, que és la del mes de novembre, la del 29 de novembre de 2018. Tenen alguna objecció que fer-li a l'acta? No? Passem a la seva aprovació. Vots a favor de l'aprovació de l'acta? Bé. Sí? Unanimitat. Bé, a veure, ara hem de... si seguim l'ordre del dia, el segon punt de l'ordre del dia era l'aprovació d'una proposta d'acord que se presentava des de l'àrea d'esports, però el que anem a fer, i vaig a explicar per què, és presentar una moció que presenta l'alcalde i explicaré una moció d'urgència. Primer votarem l'urgència i després s'aprovarà o no s'aprovarà la moció. I és que veuran, nosaltres fem una proposta d'acord, la regidora Eva Santa Fe fa una proposta d'acord que se basa en uns informes jurídics d'un despatx d'advocats de prestigi en el món de l'esport i un informe i una addició a l'informe de l'oficial major que avala la proposta que ens vol traslladar sobre la taula. Una proposta jurídicament correcta. L'últim que interveneix en tot l'expedient és el senyor interventor, que el tenim ahí darrere. I l'interventor, de tots els punts que figuren en aquesta proposta d'acord, n'hi ha un que el fiscalitza de disconformitat. Un dels punts el fiscalitza de disconformitat. Aleshores, per a poder aprovar aquest acord que ens ha presentat la regidora, és necessari alçar el reparo de l'interventor. L'interventor, repeteix, fa una disconformitat, presenta una disconformitat a la continuïtat del servei. No obstant, i això vull deixar-ho clar, l'interventor diu que n'hi ha que tindre en compte que jo tinc que fiscalitzar de disconformitat, perquè jo tinc que entrar en la llei pura i dura, però hem de tindre en compte, diu l'interventor, els informes i l'addició a l'informe de l'oficial major, és a dir, que deixa la porta oberta. Per tant, per a poder passar al segon punt de l'ordre del dia, l'aprovació de la proposta de la regidora d'Esports, és necessari primer que alcem el reparo de l'interventor. Aleshores, el primer que hem de fer és votar la urgència d'esta moció que presenta l'alcalde. Vots a favor de la urgència? Unanimitat? Perquè ahir no han alçat els... Sí? Unanimitat. Vale. Bé, sí que també m'agradaria demanar-li que isquera del plenari a la regidora Eva Santa Fe, perquè Eva Santa Fe... Sí, perquè possiblement Eva ha format part de l'associació de clubs i no volen que el seu vot pugui interferir en esta proposta. Per tant, la proposta, l'alcalde delega les seues competències i en el moment vol l'alcalde torna a replegar aquestes competències. Per tant, li demani a Eva Santa Fe que se'n vagi a fora, jo faré seua la seva proposta i votarem i evidentment ella no va votar. Sí. Bueno, bona vesprada. Me resulta un poco sorprendent a dia d'avui el que se trasllada perquè pense que no tinc ninguna relació laboral en l'associació de clubs i precisament el que portem a este plenari és la resolució del conveni en l'associació de clubs, algo que no li agradaria fer a ningú treballador que estiguera dins, i si jo me tinc a ausentar, algú que tinga vinculació directa en fitx, en actiu, en l'associació de clubs a dia d'avui hauria de vindre-se'n en mi. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Bé, la proposta de l'alcalde repeteix que és per alçar i se reparo i aquesta disconformitat del senyor interventor. I els dos punts que arreplega el que li proposa al plenari és, en primer lloc, resolver las discrepancias producidas levantando el reparo formulado por la intervención en su informe de 17 de diciembre de 2018 de conformidad, levantamos el informe, de conformidad con los informes jurídicos emitidos por Aznar y Mondéjar Abogados de 5 de noviembre de 2018 y los informes del oficial mayor de fecha 5 de diciembre de 2018 y la adición a este informe de fecha 13 de diciembre de 2018. Continuar con la tramitación del referido expediente dándose cuenta del presente acuerdo a la intervención y Departamento de Contratación para su conocimiento los efectos legales oportunos. Esta es la proposta que se porta sobre la mesa. Torn de paraules? Jo quisiera una qüestió de...
Sí, gracias. A ver, visto, también para que la gente lo entienda, visto que el expediente es claramente complejo y habla de una situación en la que hemos estado cerca de 20 años, en la que se han producido idas y venidas y cambios legislativos entre medias, pues todo esto acaba que a las 5 y, como han visto todos ustedes, 5:20 entramos a la sala de comisiones y se nos presenta esta moción, que es verdad que la hemos aprobado por urgencia, que en cierta manera surge porque hemos llegado a la conclusión también desde el Partido Popular que si había un informe de disconformidad se tenía que levantar el reparo, pero luego ahí dentro se nos surgen ya las dudas de si la señora concejala tiene cierta compatibilidad o no tiene compatibilidad, o tiene que abstenerse o tiene que salirse, si otros concejales también tienen relación con la asociación de clubs. Entonces, lo que solicitamos desde aquí, pues ya se nos ha avanzado en la sala de comisiones, es al señor secretario, que entendemos que tendrá que hacer un informe al respecto sobre los nuevos acontecimientos y entendido la premura que tiene este asunto, ya que debemos de llegar a un acuerdo antes del día 1 de enero. También entendemos que ha habido tiempo de sobra por parte del Ayuntamiento para llevar este punto a pleno y lo hemos traído a 27 de diciembre con el límite temporal del 1 de enero. Pues solicitamos amparo al secretario, solicitamos que se quede sobre la mesa sin perjuicio de que se haga un pleno mañana, el lunes o el día que corresponda, para poder estudiar bien unos informes que ni siquiera están hechos y que consideramos relevantes, y poder estudiar de nuevo la propuesta de acuerdo que ahora no propone la concejala, sino que propone el señor alcalde, entendiendo también que aunque hablemos del reparo anterior, se podría añadir en la propuesta de acuerdo inicial que existe un informe de disconformidad, cosa que no ponía en el punto inicial. Y esa es la propuesta del Partido Popular, intentar que se produzcan unos informes que entendemos y nos gustaría que se pronuncie el secretario, son relevantes en cuanto al acuerdo, no sé si a lo mejor sobre este acuerdo o sobre el siguiente punto, pero en todo caso sobre el global de la discusión, y que por lo menos los concejales del Partido Popular en la reunión previa hemos llegado a la conclusión de que no podemos emitir un informe o un voto consensuado y sobre todos los aspectos de la resolución y del propio acuerdo, porque no tenemos los informes necesarios. Gracias. Bien, el orden del día, no hace falta recordarlo, no lo establece el señor secretario, lo establece el señor alcalde. Por lo tanto, esto va a continuar en el orden del día. Ustedes han aprobado la urgencia, por lo tanto, ahora vamos a, si quieren debatir, debatimos, y si no, pasamos a la aprobación o no aprobación. Esto no se va a dejar sobre la mesa, estos dos puntos se llevan al orden del día y continúan en el orden del día. Sí, lo único, lo que le pedía al señor secretario no era que lo retirara, sino que dijera si es preceptivo el informe que tiene que realizar o no. Presidencia, ¿no? Sí, sí. Hay un hecho claro. Las causas de abstención, que son variadas, ¿vale?, afectan a los empleados públicos y también a los miembros de la corporación. Es una obligación de cada uno saber cuándo no debe de intervenir en un caso. Eso es así. Por lo tanto, yo entiendo y deduzco por la ausencia de la señora Santa Fe que ella ha considerado, porque yo en ningún momento he dicho nada hasta ahora, ha considerado que debía de abstenerse y se ha abstenido. Por lo tanto, para mí ahora mismo no hay ningún problema. Es una decisión que ha adoptado la concejala y eso no impide el desarrollo, que yo sepa, de este punto. Este punto que me refiero es un punto fuera del orden del día, que se ha declarado de urgencia, pero aún está por votar. Dicho eso, la cuestión que plantea por parte del concejal señor Sota, correcto, yo lo veo bien, es un tema que ha surgido ahora, a última hora, yo tampoco desconocía todas estas cosas, no tengo ni siquiera documentación al respecto, pero, correcto, creo que haría falta hacer un informe. Bien, esto se puede hacer un informe sobre estas cuestiones y otras de la misma índole, que por lo que veo están surgiendo. Ahora bien, la continuidad o no de lo que es el expediente, evidentemente, el punto, yo ya digo, no hay nada que impida que se pueda ahora debatir y votar esta moción. Y si algún grupo considera que debe de proponer
dejarlo sobre la mesa por los motivos que considere que ya han sido expuestos, lo que procede es, como siempre, votar esa propuesta. Y ya está. Yo es lo que considero que habría que hacer. Ellos han propuesto dejar sobre la mesa este tema por unas razones y a eso habría que tenerse. Esa es mi opinión. Pues, como es la opinión del señor secretario, si quieren proponerlo, se vota y no hay ningún problema. La propuesta del Partido Popular es dejar sobre la mesa estos 2 puntos. Votos a favor de dejar sobre la mesa estos 2 puntos. Vale. Vale. Entonces quedaría 8. Partido Popular, Esquerra Unida y Ciudadanos. Muy bien. Votos en contra de dejar sobre la mesa. Y en contra, 8. 8. ¿Vale? Y ahora una segunda votación, porque ha habido empate. Vale. Votos a favor. A favor. 8. El mismo resultado anterior. Votos en contra. El mismo resultado anterior. Voto de calidad del alcalde. Vale. Explicació de vot? Sí, això... Bona vesprada a totes i a tots. Nosaltres hem votat a favor de no deixar-lo sobre la taula perquè els punts... O sigui, nosaltres com a compromís, i això ho anava a dir durant l'explicació del punt, no hem estat, quan vam fer el conveni amb l'Associació de Clubs, que recordem va produir-se en 2003 per unanimitat del plenari. Que això, perquè l'associacionisme en aquest moment s'ho creuia en tot el plenari i, de fet, el Partit Popular donant les gràcies a la regidora socialista del moment, dient que moltes gràcies per la seva bona disposició i totes aquestes coses. Nosaltres no hem estat fins a aquesta legislatura, això ja és una cosa evident i que hem repetit en tota la legislatura, i per això la nostra responsabilitat és llegir-se tot l'expedient. Un expedient que comença en 2002 i que sabíem que les comissions no eren el dilluns, eren el dijous, perquè hem tingut les festes de Nadal. La nostra responsabilitat ha sigut vindre a les comissions i a la Junta de Portaveus amb els dubtes i tot l'expedient llegit. Són més de 400 fulles i nosaltres hem complit. Per tant, a mi em sembla una falta de respecte per tots. Si algú fa els deures en temps i forma, això no se produeix a 3 segons de començar el ple. Això es produeix en les comissions informatives que foren la setmana passada, el dijous, o ahir mateixa que tinguérem Junta de Portaveus, i fins a aquest moment els dubtes es resolgueren. Inclús en la Junta de Portaveus es va poder modificar el punt 7. Per tant, i per el bé d'interès general, que és el servei d'esport per a totes les persones que estan apuntades, que són 2.400 segons l'expedient, és una responsabilitat. Podem estar i discrepar de les maneres i de les formes i podem dir que les coses se poden millorar, però pensem que és una responsabilitat no deixar a les 2.400 persones sense un servei d'esports a partir del dia 31 de desembre, que és quan s'expira la pròrroga, perquè la llei de contractació va canviar i va entrar en vigor en març o en abril d'aquest any, de 2018, i la llei d'esports se va modificar en 2011 i el que tenim que fer, i tots els ajuntaments haurien de fer, és prendre exemple i redefinir el servei d'esports que cada ajuntament tinga que donar. El nostre tindrà que fer això i això és el que votarem. Redefinir-lo, dir que és l'esport del servei municipal i quins esports se faran mitjançant unes ordenances noves i un nou servei que se tindrà que fer, i això serà molta feina i és molta responsabilitat, i ho entenc. A mi també m'han donat això 5 minuts abans, perquè n'hi havia un reparo. Però aquest reparo, l'informe de l'intervenció, estava en l'expedient, i jo el tinc. Moltes gràcies. Bueno, ¿volen intervindre en este punt de l'ordre del dia? Entonces, passem a la votació. Bueno, pues vots a favor de aprobar la moció presentada per el alcalde. ¿Vots a favor? Vale, Partido Socialista. 8. ¿Vots en contra? En contra. Otra vez. Vale. ¿Vots a favor? Altra vegada. Sí, segunda votación. ¿Vots en contra? Vale. 8 també. Voto de calidad. Vale. Explicació de vot? Sí, buenas tardes. Está claro que el informe estaba en el expediente seguro, pero también está claro que no estaba en el resumen señalizado como que había una objeción por parte del interventor.
resolver una discrepancia con la intervención en cosa de minutos, pues sinceramente no es de nuestro agrado. Por lo tanto, por eso hemos votado que no, porque consideramos que es cuestión de estudiarlo. No ha habido manera de posponer un poquitín el tema, pues por eso, simple y llanamente hemos votado que no. Moltes gràcies. És explicació de vots? Senyor Lorente? No. Senyor Ibáñez? Sí, gracias, señor alcalde. Para que la gente que está aquí pues lo entienda, al final lo que hemos o lo que han aprobado aquí es levantar un reparo del interventor, que en palabras del alcalde deja la puerta o la ventana abierta, no sé cuál ha sido su expresión. Me gustaría que algún día el interventor cogiera la palabra y dijera si es que en su intención era dejar una puerta abierta a cualquier cosa. Nosotros entendemos que no, entendemos que hay una discrepancia, que nos hubiera gustado, y así se lo transmitía al secretario, y creo que hubiera sido bueno para el Pleno poder tener pues a lo mejor la Junta de Portavoces previa, que hubiera venido el señor interventor y pudiéramos haber aclarado las dudas al respecto, pero entendemos que por parte del equipo de gobierno no le dan tanta importancia al reparo del señor interventor. Nosotros entendemos que cualquier reparo, cualquier discrepancia, cualquier informe contrario de cualquiera de los técnicos, más aún si es secretario o interventor, tiene un peso jurídico. Entendemos que todos lo saben y que a sabiendas han votado en levantar ese reparo, y desde luego no podemos estar a favor de resolver una discrepancia con el interventor de esta manera, ni de levantar un reparo sobre parte o no parte de lo que se vaya a aprobar aquí. Entendemos que quien lo haya hecho en conciencia, y desde luego ahora en el siguiente punto pues explicaremos más razones. Gràcies. A veure, nosaltres també anem a explicar el vot. I a veure, el que hem de fer és llegir textualment el que diu el senyor interventor, perquè les coses són les que són i no les que volen que siguin. I l'interventor va dir que no s'informa de conformitat a lo que se propone en la aprobación del Pleno. Repetir, lo que se oposa es a la continuidad del servei, pero no obstante debe de tenerse en cuenta a los efectos regulados en este capítulo el contenido del informe y adición al citado informe del señor oficial sobre este aspecto. Es decir, es de veres que el señor interventor està manifestant la disconformitat en la continuïtat, però diu que no hem d'obviar els informes jurídics del senyor oficial major. Esa repeteix a través que l'informe de l'interventor és un informe de disconformitat, però també és cert, i això no podem amagar-ho, que darrere n'hi ha altres informes jurídics, Aznar i Mondejar, l'oficial major, i un informe tècnic del senyor José Luis Merchant, que avalen la proposta que avui se va presentar. Una proposta que ens agradarà més, ens agradarà menys, però que jurídicament és una proposta correcta. Miren, vostès ens demanen que resolguem el conveni en l'Associació de Clubs Esportius de l'Aliana. I això és el que portem a la taula, el que anem a tractar ara. Ens demanen que resolguem el conveni i ho anem a fer, però evidentment, mentre tramitem tot el que tenim que fer, hem de licitar el servei, hem de crear un reglament d'ús d'instal·lacions, hem de modificar l'ordenança fiscal que regula la cessió de les instal·lacions. Mentre tot això arriba, evidentment necessitem un temps. I per això demanem una continuïtat del servei. Una continuïtat del servei perquè nosaltres tenim una responsabilitat. Tenim que ser responsables. I què fem nosaltres amb els 2.600 usuaris que té l'Ajuntament de l'Aliana en el poliesportiu? Què fem amb els més de 100 monitors que hi ha en el poliesportiu? Què fem el dia 1 de gener? Els deixem la porta tancada i ja està, és el que volen. Pues nosaltres, mentre governem i governem en responsabilitat, tindrem que assumir-ho. Ens hauria agradat, potser, assumir la gestió directa, que podria ser el gran cavall de batalla, assumir la gestió directa, però si no som capaços ni de treure el nostre treball des de l'Ajuntament, tenim treballadors per a poder fer aquest treball que se fa al poliesportiu municipal? Mire,
Amb aquesta proposta que s'anem a presentar ara després i el que l'anem a debatre, nosaltres estem complint en les nostres obligacions, les obligacions com a representants i com a gent que està governant aquest Ajuntament. Assumirem les competències municipals en matèria d'esport i busquem solucions i som responsables del que fem. Si el que vostè pretenen és que l'1 de gener tanquem el poliesportiu, doncs no ho anem a fer. I no ho anem a fer perquè existeix un acord jurídicament correcte, perquè pensem en l'interès general, pensem en les persones i perquè tenim una responsabilitat com a governants. Bé, el punt número 2, que suposa que passarà a ser el número 3, és la resolució del conveni amb l'Associació de Clubs Esportius de l'Aliana i la continuïtat del servei i inici d'oportuns expedients per a la reglamentació i regulació del servei esportiu públic municipal i de l'ús de les instal·lacions esportives municipals. ¿Explico primero? ¿Vale? Bueno, sí, dona igual. A veure, des de l'any 2002, l'Ajuntament de l'Aliana té subscrit un conveni amb l'Associació de Clubs Esportius de l'Aliana. Un conveni per el qual ells assumeixen la gestió del nostre poliesportiu. Ells són els que presten els serveis. El primer que hem de dir és que des de l'any 2002 l'Associació de Clubs presta aquest servei perquè n'hi havia una empresa que era l'adjudicatària i se n'anà i pegà a fugir. I entonces se busca una alternativa que era l'Associació de Clubs Esportius de l'Aliana. Des de l'any 2002, repetís, des de l'any 2003, ells són els que han gestionat este polideportiu i s'ha gestionat en base a una figura jurídica que en el seu moment era correcta, que era el conveni. Existia un conveni entre l'Ajuntament i l'Associació de Clubs Esportius. Els temps passen, les normes van canviant i recentment, ja no tan recent, el que passa és que entra en vigor no fa molt, entra en vigor la nova llei de contractes del sector públic. I aquesta llei de contractes del sector públic qüestiona la figura del conveni. Per tant, el que busquem ara així és donar-li una solució a aquesta trava legal que existeix. I què és el que proposem? Nosaltres proposem, en primer lloc, resoldre el conveni amb l'Associació de Clubs Esportius. I no ho fem perquè volem, ho fem perquè la llei ens diu que tenim que fer-lo. Resolguem el conveni i això sí, per a poder iniciar una sèrie de tràmits, per a poder iniciar el camí del futur, per a que en setembre del 2019 puguem estar en funcionament, doncs evidentment el que anem a proposar és una continuïtat transitòria del servei, no una pròrroga. Les pròrrogues existeixen quan hi ha voluntat de, i així estem dient que el primer que aprovem és la resolució del conveni. Per tant, el que fem és resoldre el conveni i ficar un plaç diferit fins al 30 de juny. No podem deixar a les 2.600 persones en el carrer. Tenim que continuar prestant el nostre servei. I a partir d'ahir reconfigurarem el servei municipal. Hi haurà una part que serà servei públic municipal i hi haurà una part que correspondrà a les associacions del poble, als clubs esportius. I per tant, què anem a fer? Iniciar un expedient per a aprovar un reglament d'ús de les instal·lacions. I aquest expedient anirà acompanyat d'una ordenança fiscal per al cobrament per aquesta cessió de l'ús de les instal·lacions. Per altra banda, prepararem els plecs de condicions tècniques i jurídiques, administratives, per a licitar el que és el servei municipal. I, evidentment, després també queda una figura que és la dels Jocs Esportius de l'Aliana, que saben vostès que se fan el mes d'agost, a finals de juliol, que també anem a licitar-lo. Per tant, aquesta proposta d'acord és una proposta d'acord totalment legal, se tenim que assumir a lo que diu la llei, ens agrada o ens deixa d'agradar. El 31 de desembre se resol el conveni amb l'Associació de Clubs Esportius sense perjudici que hi haurà una continuïtat transitòria fins al 30 de juny. Durant aquests 6 mesos, repeteix, el que anem a fer és buscar la via que ja existeix. Una part serà una concessió de manial i l'altra part serà una licitació i en això estem treballant. I aquesta és la proposta que se presenta al plenari per a la seva aprovació
si fora el cas. Intervencions? Sí, señor alcalde. Señor Lorente. Yo quiero intervenir porque mi intervención puede ser un poco que no entraría dentro de lo que es una explicación de voto, que además determina ya que la persona tiene absolutamente decidido su voto. Cuando hay debate, a lo mejor podría darse el caso de que en esto de que estar en democracia alguien cambiase su orientación del voto. Si no hay debate, es imposible que exista ningún cambio. Y por eso quería intervenir. Quería intervenir en varios asuntos que van a hacer anticipo que nuestro grupo municipal se abstenga en esta votación. Y van a ser, nuestra abstención fundamentalmente viene estudiada porque, como muy bien ha dicho usted, hay dos cosas que se votan en este punto. Una de ellas es la rescisión del contrato con la Asociación de Clubs, con la que estamos totalmente de acuerdo. Vale. Con lo que resolveríamos una frontera de alegalidad desde 2016, no desde 2018, como ha dicho la concejala de Compromís, porque la nueva ley de contratos es de esa época y no de la otra. Entonces, quería que se supiera que estamos totalmente de acuerdo con que se resuelva para que definitivamente este municipio tenga una situación totalmente legal en el polideportivo. Pero claro, como habrán visto, yo he votado en contra de levantar el reparo económico del señor interventor, cosa que no he hecho en los 16 años que he sido concejal en este municipio, porque considero que es un trabajador de este ayuntamiento lo suficientemente minucioso como para que pudiésemos tener algún problema levantándolo. Por tanto, estando de acuerdo con una cosa y no estando de acuerdo con la otra, nuestro voto va a ser la abstención. Ahora bien, a pesar de que pueda sentarle mal a algunas personas que se han tenido que salir del Pleno por tener alguna relación con la asociación / empresa de que estamos tratando, evidentemente el artículo 23 de la ley de la que estamos hablando, pues claramente, para mí, luego el informe del secretario lo establecerá, nos dice cuáles son las personas que tienen que abstenerse cuando forman parte de una entidad como la que estamos aquí. Y entonces, ser administrador de una sociedad, pues es una de las principales. Tener un vínculo matrimonial o situación de hecho asimilable y el parentesco de consanguinidad, como parece ser que ha querido hacer ver, pero claro, con cualquiera de los interesados, con los administradores de entidades o sociedades interesadas y también con los asesores, representantes legales o mandatarios que intervengan en el procedimiento, así como compartir despacho profesional o estar asociado con estos para el asesoramiento, la representación o el mandato. Y no pone aquí, en ningún caso, que un trabajador a tiempo parcial, etcétera, etcétera, tenga la persona que pudiese tener ese grado de consanguinidad tenga ninguna relación con esta abstención. Y dice en un tercer párrafo, en el punto C, tener amistad íntima con alguna de las personas mencionadas en el apartado anterior. En fin, que enumera una serie de puntos en las que la ley especifica estas circunstancias, por lo que me parece que con buen criterio usted ha hecho o le ha pedido a la señora concejala que saliese y ella se ha malhumorado, ¿no? Por otra parte, creo que se han hecho algunas afirmaciones que ya se hicieron extensivas en las comisiones informativas sobre la internalización del servicio del polideportivo. Evidentemente, el equipo de gobierno estima que no se puede tener internalizado el servicio del polideportivo, que no tenemos los trabajadores para poder dar el servicio que el polideportivo da. Yo entiendo, y puse un ejemplo semejante el otro día,
que el hospital de Alcira, que ha sido internalizado, pues la Generalitat Valenciana no ha necesitado en ningún caso ni contratar nuevos médicos, ni contratar nuevas enfermeras, ni contratar nada de esto, sino que ha internalizado a los propios trabajadores. Con lo cual, trabajadores existen porque están. Y como están, pues el servicio se podría seguir prestando. Yo no sé si es ahora, o será pasado mañana, o será dentro de un mes, pero hablar de la remunicipalización, que es la palabra más extendida, la internalización, en este caso, de servicios que estaban prestando empresas externas o asociaciones externas y que ahora podrían llevar las propias entidades locales, se está dando, es una circunstancia que se está dando en centenares de municipios del pueblo español. En centenares de municipios. Muchos. Unos porque consideran que es más económico, otros porque consideran que simplemente es más eficiente. Todo es una cuestión de voluntad. Pero esto será el debate que nos llevará, imagino, en estos 6 meses que se le quiere dar de prórroga a la asociación de clubs para que siga manteniendo el servicio de las 2.500 personas que hacen uso y de los trabajadores que están dentro, etcétera, etcétera. Pero esta situación en la que nos encontramos no es una situación que nos la encontramos ahora por casualidad. Es una situación que la llevamos viviendo desde unos años atrás, 2016, como he dicho, que se tenía que haber empezado a resolver. Pero la última es que, no sé, recuerdo si fue en el mes de julio, en el mes de agosto, en el mes de septiembre, en una junta de portavoces el señor alcalde, por decreto, hizo una extensión de la posibilidad de que la asociación continuase trabajando, un poco con el compromiso de que se iba a resolver en estos meses hasta el 31 de diciembre esa situación. Pero la realidad es que no se ha hecho nada. Entonces, siempre hemos ido agotando plazos por decretos de alcaldía y ahora se ha querido traer al Pleno para que fuésemos todos los que diésemos esa verosimilitud a algo que económicamente tiene un reparo y que realmente lo que tenía que haber ocurrido es que se tenía que haber resuelto mucho antes. Y se tenía que haber resuelto siempre, y eso lo entiendo, en una situación donde los vecinos no dejasen de tener pérdida de servicio. O sea, que tenía que haber sido el verano pasado, cuando se acaban las fiestas del pueblo, se hace la semana deportiva y hay un lapsus y ahí se tenía que haber resuelto para que otra. Pero claro, nunca ha sido suficiente. ¿Qué pasa? Que ahora sí que estamos hablando de que lo vamos a dejar para junio de 2019, cuando las elecciones municipales son en mayo de 2019 y yo podría pensar fácilmente, y pueden pensarlo cualquiera de ustedes, que aquí lo que se ha hecho ha sido aguantar una situación hasta que se acabase la legislatura. Porque si no, no entiendo por qué no se ha resuelto. A mí esto simplemente me parece una actitud que ha sido una actitud electoralista, que se ha ido dejando morir la situación y la situación se resuelve con decretos hasta el último punto y momento en el que puedo hacerlo, y cuando no puedo hacerlo, pues busco el paraguas del Pleno para que se pueda hacer. Y entonces a mí eso no me parece bien, pero, como he dicho al principio, nosotros entendemos que la resolución es obligatoria para estar dentro de la legalidad, y como no entendemos la cuestión del interventor que ha planteado un reparo, por eso vamos a abstenernos. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Lorente. No, sí, es que... Buenas tardes. Básicamente lo acaba de decir mi compañero de alguna manera. Está claro que en esta resolución, en esta propuesta, hay dos partes muy definidas. La primera nos obliga a la ley. La segunda nos crean muchas dudas porque llevamos efectivamente prácticamente todo el año con el tema este. Yo sé que ha habido muchísimas reuniones, sé que se ha avanzado muy poquito por no decir nada, y la gran duda que tenemos, aparte de la que ha surgido del interventor, que es de por sí ya muy importante, la gran duda que tenemos es si seremos capaces en estos 6 meses
de concluir el tema. Yo sinceramente creo que no. Y nos vamos a encontrar con un problema. Por lo tanto, nos vamos a abstener. Senyora Montaner. Sí, moltes gràcies. Primer, per a no quedar com que la Ley de Contratos del Sector Público se publica en el BOE número 272 del 9 de noviembre de 2017 y entra en vigor el 9 de marzo de 2018. Sí, es verdad que se crea en 2014, pero hasta ese momento no entra en vigor. Por eso ahora es cuando nos obliga, es de obligado cumplimiento, desde su entrada en vigor el 9 de marzo de 2018. Por otro lado, entro en debate porque ya lo ha dicho el señor Lorente. Si explicamos el voto, igual podemos cambiar el voto. No sé, o podemos... no. No, si entramos en debate, si explicamos el voto, no, tiene usted razón. El Hospital de Alzira se ha podido municipalizar, o sea, asumir la gestión directa de la Generalitat porque no rompe el techo de gasto. ¿Qué significa eso? Que la Generalitat amortizó las plazas para que las cuentas cuadraran, porque es que el capítulo 1, este año, publicado hoy en el BOE, se podrá incrementar un 2,25%, que es el aumento de salarios de la función pública. Y a mí, en pro de todo esto, pues le pregunto, ¿qué plazas amortizamos en el ayuntamiento para poder asumir la gestión directa de estos trabajadores y trabajadoras y así asumir la gestión directa del servicio de deportes? Lo dejo en el aire. En eso, nosotros... És veritat que és l'únic punt en el que discrepem un poquet, perquè Compromís sí que vol la gestió directa. De fet, és una de les coses que vam dir. A diferència d'altres, nosaltres no hem contribuït a ninguna privatització d'aquest Ajuntament, a ninguna. I els serveis ja estaven privatitzats abans, en aquesta legislatura ja estaven. I de fet, quan se va traure el plec de jardineria, i així ho vam fer saber al nostre soci de l'equip de govern, vam votar en contra de continuar amb la privatització, que va eixir perquè n'hi hagueren ausències del Partit Popular. I això està en acta, i és així. Per altra part, no me repetiré perquè ja ho he explicat abans, la responsabilitat ens obliga a liquidar un tipus de contracte, lamentant o no el que tinga que passar, o sigui, és una realitat, és legal, i hem d'acomiadar aquest conveni, hem de licitar i sabem que n'hi haurà que fer un gran esforç tècnic i administratiu per tal que tots els plecs i les ordenances estiguen en temps i forma i que el servei d'esports municipal i les gestions de les instal·lacions se puguen utilitzar sense perjudici dels usuaris i les usuàries. Perquè això és el principal bé, que la gent de l'Aliana i que estiga en el servei d'esport, siga usuari o usuària d'aquest servei, puga exercir el seu dret de fer esport en el nostre poble. I això és per lo que hem de treballar tots junts. Torno a repetir que si totes les coses se diuen en temps i forma ahí dins quan fem comissions i així fora quan fem el pleno, s'evitaríem moltes proclames i moltes històries que al final són algunes vegades molt sorprenents. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyor Ibáñez. Gracias, señor alcalde. A ver, respecto a lo del pliego de jardinería que ha puesto sobre la mesa la concejala, es verdad que hubo unas ausencias del Partido Popular, pero luego, luego también es verdad que por cuestiones técnicas no se invalidó ese acuerdo. Y desde el Partido Popular nos hemos quedado esperando que vuelva ese acuerdo. Lo que se ha hecho desde Alcaldía o desde los órganos de gobierno es decir, vamos a minorar la cuantía, lo pasamos por Junta de Gobierno y aquí no pasa por Pleno ya. No sea que no se apruebe. Eso por explicar un poco lo que ha pasado con el pliego de jardinería. Bueno, sí, es mi opinión. Bueno, es un hecho que no ha vuelto a pasar por pleno, ¿no? Si no, que me corrija el señor secretario. Quería también que se me resolvieran ciertas dudas que tengo. A ver, nosotros queremos dejar bien claro que, desde luego, los usuarios deberían ser los únicos que no se vieran afectados por
este desgobierno, igual que hablamos de lo mismo sobre el agua, que al final los usuarios son los que pagan el pato. Aquí lo que entendemos es que evidentemente se ha dejado, a nuestro entender, que pase el tiempo y ahora nos encontramos en la situación en la que nos encontramos. Me gustaría que me aclararan ciertas cosas. Una es por qué entiendo que, y no lo desprendo con claridad del informe del oficial mayor, ni incluso del propio acuerdo en su último párrafo, ¿por qué debe de entender de este asunto el Pleno y no entiende Alcaldía cuando las prórrogas las entendía Alcaldía y no entendía el Pleno? Porque aquí nunca se nos llevó las últimas prórrogas para que decidiéramos en plenario y se resolvieron por parte del alcalde, y ahora se nos trae a Pleno para que resolvamos el contrato entre todos. Eso es una duda que me surge. Luego, también quería preguntar al proponente, que ahora resulta que es el señor alcalde, por qué este acuerdo, el que asume usted ahora, no contempla el informe de disconformidad del interventor en ningún punto. Y también por qué no se continúa con el sistema del convenio en el presente acuerdo. Gracias. ¿Una intervención más? No, nosaltres ja hem intervingut. Explicació de vot. Bien, pues incluso por alusiones, ¿no? Contestaría. ¿Sabe qué pasa? Que me da un poco la impresión de que Compromís quiere la remunicipalización en todos sitios menos en la Eliana, porque siempre hay una excusa u otra. Siempre que hemos intentado remunicipalizar algo, ha habido una excusa de el techo de gasto, queremos que solo sean funcionarios, en fin, una serie de cosas que, bien, queda muy bien cara a la política de la prensa y que salga en la prensa, etcétera, etcétera, pero a la hora de la verdad, cuando hay que mojarse es cuando realmente hay que poner las castas sobre la mesa. De todas formas, no le debiera preocupar tanto el techo de gasto porque hay fórmulas que se podrían aplicar y que durante estos 6 meses que vamos a tener de tiempo para crear esa licitación, antes de crearla, pudiésemos ver cómo podemos recuperar trabajadores y que realmente sea un servicio interno. Ya le digo que no va a ser así. Se lo anticipo, no porque tenga yo ninguna bola pitonisa sobre cuál va a ser la actitud de Compromís en el municipio, sino porque si después de todo este tiempo no lo han hecho, me extrañaría bastante que ahora realmente lo vayan a proponer. Pero luego ha dicho una cosa que me sorprende, dice, nosotros no hemos privatizado nada. Bueno, yo creo que eso no es verdad, creo, porque me gustaría preguntarle si usted sabe, cuando usted cobra la nómina de este ayuntamiento, ¿quién es el que le realiza la nómina? Pues es una empresa. Y ese servicio, hasta esta legislatura, lo llevaba un funcionario. Y ahora está privatizado. Con lo cual, usted es copartícipe de haber privatizado un servicio porque está en el equipo de gobierno. Y le diría algo más. Que yo recuerde, y espero equivocarme, pero hay más, hay más. Me da igual que hablemos de deportes. Estoy hablando de deportes y poniendo ejemplos de otras cosas. Porque si me limito a hablar de lo que ustedes quieren que hable, se me puedo quedar en mi casa, porque ustedes no quieren que hable de nada. Entonces no me parece bien que se me interrumpa diciendo de qué tengo que hablar. Por lo menos creo yo, Que yo recuerde, la única remunicipalización que se ha hecho en este municipio, igual me equivoco, y me gustaría saberlo, la ha hecho el que suscribe. Que había una empresa que llevaba los servicios de juventud, a la que yo, personalmente, como concejal de juventud, en la última legislatura, le rescindí el contrato y se llevaron los servicios desde la propia concejalía, con los trabajadores de la concejalía. Y eso
Eso es lo que se llama una internalización, una remunicipalización. El resto no lo conozco. Con lo cual, quiero decirle que estamos hablando de esto y nuestra abstención muy posiblemente sirva para que estos meses puedan servir de discusión a ver si de una vez podemos tener un servicio municipal real en muchas cosas, en este caso de deportes, y no externalizamos a una empresa los servicios que podríamos llevar desde dentro. Pero claro, eso nos lo creemos nosotros y no sé si alguien más. Unas veces porque no tenemos trabajadores, otras porque no tenemos tiempo y otras porque no tenemos dinero. La realidad la mantengo. Se puede hacer porque centenares de pueblos están remunicipalizando cosas más complicadas que el polideportivo, como pueda ser servicios de agua, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, por favor, tenemos 6 meses. Ya que Compromís ha dicho alto y claro que está por la remunicipalización, hablemos de remunicipalización del polideportivo. Muy posiblemente todos ganaríamos. También los que están ahora. Moltes gràcies. Senyora Montaner? Seré breu. No hay más ciego que el que no quiere ver, ni más sordo que no quiere escuchar. A mí me gusta que no me den lecciones, sinó que me prediquen con el ejemplo. Bàsicament perquè l'exemple és el millor que podem dir. Jo no vaig a dir si he municipalitzat o no he deixat de municipalitzar o assumir la gestió directa de serveis o no. Jo sé, quan me vaig sentar en este lloc, el que n'hi havia privatitzat i el que no havia privatitzat. De fet, el servei de comunicació ara mateix el du des d'esta legislatura l'Ajuntament de manera directa, per exemple. I abans el duia estava externalitzat. Perquè n'hi ha més exemples i encara que me pugui agradar més o menys les seues paraules, m'agradaria que se predicara amb l'exemple i ara que li convide a que treballi activament des d'avui fins al dia que tinguem que treure les noves ordenances i totes aquestes coses en positiu i en construcció i no a 3 minuts de que comenci el ple que se donen compte de lo que està passant o de lo que deixa de passar. És una petició personal, perquè en les comissions ja sé com funcionem i el que se diu ahir, després, a 5 minuts del pleno, sorpresa. I això tampoc no és massa agradable. Gràcies. Moltes gràcies. Señor Ibáñez. Gracias, señor alcalde. Básicamente supongo que me contestará en la explicación de voto, pero bueno, vuelvo a repetir mis preguntas sobre el asunto del convenio, sobre el órgano decisorio. Y luego me gustaría recalcar que lo primero que nos preocupa al Partido Popular es los 2.600 usuarios, nos preocupan muy mucho los más de 100 trabajadores. Aquí lo que estamos es resolviéndoles el contrato. Y lo que también nos preocupa mucho es que no han contado en absoluto con el Partido Popular, y entiendo que con nadie más, sobre la decisión del modelo de deporte que queremos en la Eliana. Quiero decir, aquí se nos pone encima de la mesa y esto es, y como tantas otras cosas, pues son lentejas, pues si las quieres las coges y si no las dejas. Nos hubiera gustado participar en la decisión sobre el modelo de deporte de nuestro pueblo. Muchas gracias. Intervenguts, no? Vostè ha intervingut o no vol fer explicació de vot? Perdó? Ha intervingut? Vale, molt bé. Bé, jo bàsicament... Ai, és de veres. Bueno, doncs voig a favor de la proposta d'acord presentada per l'alcalde. Partit Socialista, Compromís. Voig en contra. Abstencions. Partit Popular, Esquerra Unida i Ciutadans. Vale, molt bé. Bé, jo vaig a intentar respondre als dubtes que tenen vostès. Ara, el primer que tinc que dir és que així no estem parlant d'una pròrroga, així estem parlant d'una continuïtat transitòria. La pròrroga existeix quan hi ha voluntat de continuar i així està clar que a 31 de desembre s'extingeix el conveni. Número 1. Jo, senyor Lorente, no puc estar en els seus pensaments.
i ni tampoc en els pensaments del senyor Martínez. Però jo sí que li puc dir que jo vaig a intentar per tots els mitjos que el 30 de juny, abans del 30 de juny, ja s'ho estiga tot preparat. La licitació del servei municipal, el reglament de l'ús i l'ordenança municipal. I això és el meu empeño i li demano un poc de confiança. Pregunta el señor Sota, el señor Ibáñez, perdón. Pregunta el señor Ibáñez por qué la propuesta de acuerdo no contempla la disconformidad del señor interventor. A veure, els tràmits són els que són. N'hi ha un informe jurídic de l'oficial major, un dictamen jurídic d'un despatx d'advocats, i en base a aquests informes jurídics, la consellera, la regidora, presenta una proposta d'acord. I aquesta proposta d'acord és la que valora el senyor interventor. Aleshores, a partir de la valoració que fa el senyor interventor, que li pareix bé la proposta, salvo en un lloc, en un puesto determinat, en la continuïtat del servei. Però repeteix, fa referència a l'informe de l'oficial major, no ho oblide mai. Llavors, la qüestió és que ell fa el seu informe i, evidentment, el que tindrien que fer és adaptar l'acord, la proposta d'acord, a l'informe, perquè no hem d'obviar aquesta disconformitat del senyor interventor. Instruments existeixen i nosaltres hem optat per avui presentar una moció a l'alcalde, una proposta d'acord del senyor alcalde, alçant la disconformitat del senyor interventor en base a uns informes jurídics. Per això, això és l'íter. Primer, no, ara ja li Pero eso no lo iban a hacer. No li costa a vostè, i ara continue. Ha sido a propuesta de las dudas del Partido Popular. Després me pregunta vostè per què no se continua en la figura del conveni. Jo ho he dit abans, és a dir, la figura del conveni no podem utilitzar-la. N'hi ha una llei de contractes del sector públic que no ens permeteix usar la figura del conveni i, per tant, tenim que buscar l'instrument jurídic adequat. I, per tant, demanem un dictamen a un despatx d'advocats de prestigi en el món de l'esport que ens senyalen el camí que podem continuar. Però no continuarem en el conveni perquè la llei del contractes no ho permeteix i nosaltres som molt respetuosos amb la llei. I en tercer lloc, vostè me pregunta per la figura de la subrogació. ¿Ha dit alguna de la subrogació dels treballadors? No. Pues entonces ya ho dic estar. Vale. Bé, jo sí que volguera, ara sí que ja fora del torn s'ha aprovat el punt, la proposta està aprovada, i sí que volguera ficar l'accent i agrair públicament el que l'Associació de Clubs Esportius de l'Eliana ha vingut fent des de l'any 2002. I jo torno a anar-me'n als orígens. L'Associació de Clubs no era l'adjudicatària, no era la que portava l'esport, la gestió de l'esport, però hi havia una empresa adjudicatària que se n'anà i se busca la figura del conveni. Per tant, vull donar les gràcies avui públicament més que mai a tots els que han format part de l'Associació de Clubs. Això continua. Donar les gràcies públicament i per aquesta gestió tan eficient que han fet de les escoles esportives municipals. Miren vostès, jo com a alcalde he tingut moltes visites d'alcaldes i de regidors preguntant per la gestió municipal, però sempre han ficat l'accent en la gestió municipal de l'esport. La gestió municipal de l'esport de l'Eliana ha sigut i serà un símbol per a tots. I moltíssims alcaldes d'esta comarca que han entrat nous, han vingut preguntant-nos què s'està fent en aquest polideportiu. Un model de gestió singular i un model de gestió que tots han ficat l'accent en ell. Vull recordar que l'Associació de Clubs té més de 100 monitors, però els 100 monitors estan tots donats d'alta. Vull preguntar què estan fent en altres municipis on no hi ha ningú donat d'alta. Sin embargo, des de l'associació s'ha donat a tots d'alta. Destacar també, avui, més que mai, la col·laboració que sempre ha tingut aquest Ajuntament amb l'Associació de Clubs en l'organització dels esdeveniments esportius més importants del nostre poble, des de la Volta a peu, des de la Sant Silvestre, des dels Jocs Esportius. Agrair a tots els presidents que ha tingut aquesta Associació de Clubs Esportius, des d'Arturo Pérez, Luis Aparicio, Pili Soler i Vicent Zamora, que està avui així, el seu bon treball. Es trobem, ja ho hem dit abans, ho torno a dir, davant d'una figura que no la podem mantindre, que és la figura jurídica del conveni, no la podem mantindre, la llei no es permeteix, i per tant hem de ser respetuosos amb la llei i hem de buscar
una solució. I aquesta és la solució que proposem. Jo crec que aquest acord és bo perquè defensa l'associacionisme del nostre poble i jo crec que van a tindre una continuïtat els clubs esportius a través del reglament de l'ús i de les instal·lacions. Tornar a donar-vos les gràcies i convidar-vos a que se sumeu des de l'associació a aquest nou projecte que començarem a partir de l'1 de gener, preparant tots els expedients, i res més, donar-vos a través les gràcies perquè el treball que heu fet, la tasca que heu fet 16 anys, hem sigut una bandera i continuarem sent una bandera en l'esport en tota la comunitat valenciana. Digueu-li a Eva que entra, ara ja pot entrar. Bé, passem al següent punt de l'ordre del dia, serà el 4, perquè hem intercalat una nova, que és una moció del grup Compromís de rebuig del projecte del port mediterrani. Comenteu? Comenteu? Comentes tu? Comenta? Sí, bé, des del grup municipal socialista s'ha fet una proposta a la proponent de la moció que s'eliminara un dels paràgrafs que apareix ara mateixa i pareix que ha hagut acord en eliminar el paràgraf i la qüestió era sumar i estar tots d'acord i m'alegre que ha pogut ser així. Bé, llegim la proposta. Quasi que millor l'explica i posem en antecedents a tot el món així present. Miren, en 2015, el 15 de setembre, el nostre grup va presentar una moció que era, si no exactament igual, molt pareguda. En aquest cas, estàvem en contra del projecte d'urbanització que es va anomenar Puerto Mediterráneo. Estava ubicat en el terme de Paterna, en el terme de Paterna en el que ara es coneix com a Les Moles, que va ser aquest terreny, quan els militars van deixar de fer allí les seues pràctiques, es va passar a regenerar perquè la natura té algo que és meravellós i és que es regenera si tu tens les condicions apropiades. Entonces, en aquest moment va ser aprovada per unanimitat perquè, a més de l'impacte ambiental que tindria fer una macrosuperfície comercial en Paterna, amb multicines, tendes, casinos, tot tipus d'oci artificial i una comercialització que estem farts de veure i que cada vegada més és un tipus obsolet d'oci. En Paterna volem ficar-lo ahí perquè està molt a prop de la ciutat de València, és el que, diguem, alguns consideren com el final de l'àrea metropolitana, encara que nosaltres reivindiquem que la nostra comarca és part de l'àrea metropolitana, i seria un projecte desmesurat en una carretera que és la pista de Mus, que és la CB35, en la qual ja contem amb 4 megasuperfícies entre Burjassot, Benimàmet, Paterna i jo no diria que és una mega superfície, però sí tenim un gran comerç així, que es diu Centre Comercial El Osito. Això, tots sabem que en les hores de trànsit d'hora punta, que coneguem com l'hora punta, la carretera està col·lapsada i els accessos d'entrada a la ciutat se'ns fan eterns des de l'Eliana. A més, també fiquem com a relleu que això seria un fort impacte tant per a les nostres superfícies grans comercials, com és el Centre Comercial de l'Osito, o el xicotet comerç nostre, que a més és referència no sols a nivell local, també és una referència a nivell supramunicipal. Sabem que molta gent utilitza l'Eliana com a centre comercial a cel obert, perquè és el que estem reivindicant, que el nostre poble té una gran riquesa comercial. Això ens va dur en 2015, en setembre, a portar aquesta moció i a que el ple, per unanimitat, sobretot per protegir el nostre xicotet comerç, que ja pateix prou, tot el ple mostrarà el seu rebuig. Després va passar a la Comissió d'Avaluació Ambiental Estratègica i això va emetre un punt negatiu, va rebutjar el projecte de Port Mediterrani. Ara s'ha modificat això, però continuen
carregant-se un paratge natural, continua sent un accés a la ciutat de València per a nosaltres, per la mateixa via que és la CB35, i sobretot el nostre comerç continuarà sent afectat en un model que considerem obsolet i que és molt perjudicial per a l'Eliana, perquè encara que estigui en Paterna està molt a prop del nostre poble. I jo, com a última reflexió, vull dir, jo me'n recordo quan era menuda, en el Osito n'hi havia cines, n'hi havia 8 sales de cinemes, i la gent anava molt, però van ficar Kinèpolis i el cinema va desaparèixer, perquè estava molt a prop i n'hi havia més servei. Si això passa a Xina, què li pot passar al nostre comerç? Per això tornem a dur açò. Em consta que l'Associació de Comerç ha manifestat el seu suport a esta moció i volem tornar a dir que l'Eliana no està d'acord en que se destruïsca aquest paratge que ja he dit que es nomena Les Moles, que tornem a dir a la Generalitat i a qui corresponga que mentre les circumstàncies continuen sent així, nosaltres estem en contra d'aquest macroprojecte comercial. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Algú vol intervindre? Señor Lorente. Sí, me gustaría simplemente hacer un par de, sin intentar dar lecciones a nadie, por supuesto, un par de apuntes por lo que nosotros estamos de acuerdo con este punto y ponernos un poco en situación. Realmente el modelo de comercio que tiene el Estado español pues es muy semejante al de restos de países del mundo occidental y fundamentalmente pues a los Estados Unidos, que son los que marcan un poco tendencia, ¿no? Pero hace algún tiempo estuve leyendo la desaparición de los centros comerciales que está habiendo en Estados Unidos y he entrado ahora en Internet para intentar refrescar un poco la memoria y simplemente pues como datos aportaré que el 25% de los centros comerciales, de los grandes centros comerciales de Estados Unidos, van a desaparecer, van a ser cerrados. Y aquí vienen 3 factores que me parecen interesantes por los que realmente creo que es importante apoyar esta propuesta, en toda su extensión, incluso en mayor extensión, ¿no? Primero, existe una sobreoferta comercial. Es impresionante que vayan a hacer un megacentro comercial en Paterna cuando la oferta de grandes centros comerciales es brutal. La compañera de Compromís estaba diciendo los diferentes sitios y lugares que hay, ¿no? Luego la obsolescencia de los centros. Claro, cuando tú tienes un centro donde lo tienes hace 15 años o 20 años y te ponen en la esquina de enfrente un centro nuevo, pues la gente no se va a comprar a tu centro. Se va a comprar al centro super guay que tienen allí, todas sus cosas limpias y modernas y diseñadas por grandes diseñadores. Y, por supuesto, el auge del comercio electrónico, ¿no? ¿Qué va a ocurrir? ¿Qué va a ocurrir si se implanta? Es un apunte simplemente, pero con esto, ¿qué va a ocurrir si se implanta el gran centro comercial de Paterna? Pues yo la verdad es que auguro que una persona que vive en la Eliana pues preferirá irse a los sitios porque lo tiene más cerca, o el de la Pobla, Baibona. Pero el que vive en Llíria, en Ribarroja o en los pueblos de alrededor, pues va a hacer caso omiso de ir a los sitios y se irá al megacentro comercial porque es más nuevo, porque tiene mejores instalaciones, y el gancho, porque tendrá una serie de instalaciones de ocio que harán que la gente vaya primero a divertirse y por tanto luego a pasearse para comprar. Evidentemente esto no sé si lo podremos parar desde un mini ayuntamiento como la Eliana y si esto ayudará al comercio local o no, pero cuando estamos viendo, por lo que estoy diciendo, que ni siquiera los centros comerciales grandes van a sobrevivir, pues el comercio local ya lo va a tener crudísimo. Porque aquí el comercio local, pues digamos que después de 15 años del Osito, o 16 o 17, no me acuerdo cuántos son, pues evidentemente han sabido manejarse, ser
innovadores y tener otras cosas y están sobreviviendo. Pero en el momento que pongan ese megacentro, ni comercio local ni el Osito. Vamos, lo tengo más que claro. Porque las evidencias que nos marcan otros países, nosotros no vamos a ser aquí ni el rey conqueridor ni nada de nada. Nos iremos a pique. Y por tanto, creo que lo mejor que se puede hacer es apoyar esta moción. Gracias. Moltes gràcies. Més intervencions? Passem a la votació. Vots a favor de la moció presentada pel grup Compromís? Unanimitat. Unanimitat. Ah, no, perdó. No, perdó. Vots en contra? Abstenció? Una abstenció. Explicació de vot, señor Martínez. Gracias, señor alcalde. Para quienes no me conocen, tengo un pequeño comercio en el pueblo desde hace 16 años. Es decir, que en principio, aparentemente, el que más puede estar interesado en este plenario para votar en contra de un megacentro comercial en Paterna, pues sería yo. Pero no es el caso. O sea, nosotros lo planteamos, o yo lo planteo en este caso porque de alguna manera sí creo que es justo, como una inversión privada, un riesgo privado, en un terreno privado y con un expediente que no está aún concluido. Faltan una serie de certificaciones y hay intereses también de una población que no es la nuestra, que es ajena, que es Paterna y alrededores. Entonces, bajo este punto de vista, no estando el expediente concluido, consideramos que hay que esperarse a ver qué dicen los expertos, los técnicos, porque a lo mejor todo esto sobra. De alguna manera, todo esto sobra. Y es un brindis al sol, por lo menos bajo nuestro punto de vista. Dicho esto, como he dicho, soy comerciante, 16 años en Aliana. El comercio de Aliana, el pequeño comercio, ya está muy perjudicado. No nos hace falta que vengan los alienígenas ni que hagan un centro comercial en Paterna, ya estamos muy perjudicados. Y lo que deberíamos de hacer desde este plenario, desde un principio, más que preocuparse qué pasa en Paterna, preocuparnos qué pasa aquí en el pueblo. Preocuparnos de que nuestros clientes, que efectivamente vienen de La Pobla, de Ribarroja, tengan sitio para aparcar. Preocuparnos de que nuestras calles estén bien iluminadas y que no sean nuestros escaparates los que iluminan las calles, que es al revés. Es lo que está pasando hoy. Ayer en la calle Valencia, el único escaparate abierto era el mío. Y la calle estaba a oscuras. A oscuras. Eso no es una alegría para la gente que viene a comprar. Si no encuentran sitio para aparcar, se van al Osito, que también es un centro comercial. Entonces, más que preocuparnos de Paterna, ¿por qué no nos preocupamos de que cuando se hace un mercadillo en mi propia acera, enfrente de mi establecimiento, hace 2 años, que me ponen, qué casualidad, 3 paraetas de zapatos, no hay otro sitio, en mi puerta, 2 años, eso es preocuparse por el pequeño comercio. Por el pequeño comercio, cuando se hace una feria de Navidad, no se contraprograma otra actuación. Si nos queremos preocupar del pequeño comercio, empecemos por aquí y dejemos a Paterna tranquila. Muchas gracias. Gracias. Senyora Marco. Moltes gràcies, senyor alcalde, i bona vespre a tots. Bé, nosaltres ja se varen pronunciar en el seu dia, en el 2015, sobre la nostra postura, sobre el Puerto Mediterráneo, ara anomenat Into Mediterráneo, i sí que volem dir, a part de que havem manifestat el nostre vot a favor, que apreciem que és més un conflicte polític entre PSOE, Compromís, PSOE, que haurien de solucionar, perquè estan parlant de si recalifiquem aquests terrenos, perquè no se fique. El PSOE sí que ho veu positiu de que s'implante, entonces jo també volem manifestar això, de que ahir veiem un conflicte que aquests 2 grups polítics tenen que solucionar. I un poquet arreplegant el que ha dit el company de Ciutadans és que sí que és de veres que verdaderament del que tenim que preocupar-se és del nostre comerç local i de la seva potenciació, frenant la floració
de grans superfícies. Últimament s'ha instal·lat l'Aldi, s'ha instal·lat també el Lidl. Està pendent, que de moment s'ha frenat, el desenvolupament de, no sé, recordo, la Poma 51, crec que era la 51, ahí en la Siesta. Entonces, totes aquestes coses sí que hauríem de tindre-les en compte per a potenciar el nostre comerç local. Gràcies. Gràcies. Senyora Andrés. Bé, jo, en primer lloc, més que explicar el vot, que bé, bueno, ja per coherència també varem fer el mateix que ha comentat el Partit Popular, varem votar en 2015 a favor d'aquest projecte. Sí que volíem recalcar des del grup municipal socialista que el projecte d'Intu Mediterrani difereix prou considerablement respecte de l'inicial presentat per, no recordo ara, Puerto Mediterráneo. Han hagut una sèrie de reconsideracions, s'ha modificat el plan general, hi ha una disminució considerable de la superfície edificable, hi ha una sèrie de coses que s'han anat corregint per a minimitzar l'impacte. Volia dir-li al senyor Martínez que segurament compartirem totes les qüestions que ha plantejat sobre el comerç local, però també volia, per a que conegueren tots vostès, que la pròpia Associació de Comerciants ens ha fet arribar la proposta, suposo que a vostè l'haurà arribat també com a portaveu del seu grup polític, que recolzarem des de l'Ajuntament de l'Eliana la proposta de rebutjar aquest projecte. Està clar que tenim que treballar tots per el comerç local a l'Eliana, però una cosa no lleva l'altra. I els comerciants del nostre municipi entenen que els podria d'alguna manera perjudicar i els han demanat que recolzarem, i per això principalment aquest grup ho ha fet. A la senyora Marco només dir-li que no entenc massa bé per què el seu vot ha sigut positiu, perquè s'entenen que és un conflicte polític, si els pareix bé que el tema de les superfícies, no acaba d'entendre massa bé com al final han votat a favor. Suposo que també serà perquè l'Associació de Comerciants els ha fet arribar la seva proposta, igual que a nosaltres. Molt bé, passem ja al següent punt de l'ordre del dia, el 4, que ara passarà a ser el 5, que és una moció que presenta Esquerra Unida als Verds, Sumem, sobre identificació de les persones que treballen en l'entorn i en l'espai municipal. Bé, esta moció se va deixar sobre la mesa, la tractarem en el plenari següent, perquè falten uns informes tècnics. Bé, el següent punt de l'ordre del dia és la proposta d'aprovació de l'inventari municipal de béns i drets i patrimoni municipal del sòl. Vol explicar què anem a aprovar o no fa falta? No? Vol? No? Explica un poquet, que és per a que la gent s'interessi. Moltes gràcies, alcalde. Bona vesprada. Bé, el que se va aprovar és la recepció de l'inventari i la seva aprovació com a tal, que bé, que és una qüestió totalment tècnica i que des del 2006, que és l'última volta que se va actualitzar el patrimoni, en aquest cas l'inventari patrimonial, pues des del 2015 que se va reprendre una altra volta i bé, i la gran tasca que han fet així els tècnics i funcionaris pues, està sobre la taula. Torn de paraules, volen intervindre? Passem a l'aprovació de l'inventari, de la proposta d'aprovació de l'inventari. Vots a favor? Partido Socialista, Compromís, Esquerra Unida Verds i Ciudadanos. Vots en contra? Abstencions? Partido Popular. Explicació de vots d'algú? No? Sí? A ver, por un lado, pues nada, agradecer que definitivamente esté hecho, que ya tocaba, y por otro lado, pues nada, como bien ha dicho mi compañero Quique, desde el 2006 en una de las auditorías se dice que el inventario no estaba hecho, no estaba actualizado, que implicaba que no podíamos verificar ni opinar sobre la corrección de los datos del inmovilizado, que supone el 78% del total del activo, y que esto tenía un reflejo en el patrimonio, es decir, en el pasivo del balance. Por eso ahora os damos las gracias de que esté actualizado, pero nos hemos abstenido porque hasta ahora toda esa parte del balance pues no hemos podido opinar sobre ella. Simplemente era eso. Gràcies. Passem al següent punt de l'ordre del dia. És un reconeixement extrajudicial de gastos de despeses, expedient 2417/2018.
Vol explicar per damunt, senyor Inglés? Sí, gràcies. Bueno, l'expedient és molt senzill, és molt de tràmit, són una sèrie de factures que s'han quedat fora de crèdit pressupostari que se tenen que reconèixer. Bàsicament són les SGAE, la Societat General d'Autors, una factura d'un conferenciant, un físic a l'òpera, que és una conferència que es va donar, i un 70% de la projecció del projecte d'execució d'una reforma del Garbí. Són factures que per el seu retras s'han quedat fora de lloc i que bàsicament el gros de la qüestió està en les factures de la Societat General d'Autors, que no s'han pogut conformar, estarà per diferents problemes de conformitat en les factures, de presentació en format electrònic, que és el que se li demana, que és el que exigeix la norma, i que fins ara no han pogut fer. S'han anat tornant, s'han anat anant. La Societat General d'Autors, com vostès saben, ha tingut molts problemes en aquesta època i ara ja estan totalment conformats i se poden posar a aprovació i a reconeixement. Res més. Gràcies. Volen intervindre algú en el punt este o passem a l'aprovació? Vots a favor del reconeixement extrajudicial? Los mismos. Compromís, Ciudadanos, Esquerra Unida, Verds. Vots en contra? Abstencions? Partido Popular. Explicació de vots. No expliquen el vot? Gràcies. Bé, ara hem de... Està fora de l'ordre del dia, però anem a llegir... No sé si primer n'hi ha que aprovar la urgència o no fa falta? No, perquè estem d'acord. L'aprovarem en la Junta de Portaveus. Sí, és una declaració institucional sobre la protecció dels cítrics valencians, crec, més o menys, no? Aleshores, va llegir els acords la regidora, la senyora Andrés. Bé, si els pareix bé, el llig només la part dels acords. Ve a dir que davant l'aprovació del Parlament Europeu del règim d'importació de cítrics del Sud-àfrica, el ple de l'Ajuntament de l'Eliana vol aprovar els següents acords. Primer, reclamar el suport del govern espanyol a les administracions i parts afectades per a la crisi del sector citrícola valencià, emplaçant-lo a que lidere davant la Comissió Europea un procés de renegociació amb els països de l'Àfrica Meridional, Sud-àfrica, sobre les importacions de cítrics que minoren els aspectes negatius per als productors nacionals. Segon, instar al govern espanyol que s'apliqui la clàusula de salvaguarda, article 34 de l'acord amb Sud-àfrica, donada la perillosa crisi que travessa el sector citrícola valencià i de l'estat espanyol. Tercer, demanar al govern espanyol que inste la Comissió Europea que agilitze els tràmits per a facilitar a les organitzacions de productors la retirada de cítrics del mercat en fresc, dotant amb suficient pressupost els programes operatius destinats per a tal mesura. Quart, instar al govern espanyol que es generi una partida pressupostària suficient per a la retirada de cítrics del mercat en fresc d'aquells agricultors no pertanyents a cap organització de productors. Cinquè, sol·licitar al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació que s'apliquin les mesures compensatòries pertinents als productors afectats. Sisè, demanar al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació que s'incloguen els productes cítrics en la llista de vegetals d'alt risc per previndre plagues. Setè, beneficis fiscals per a les rendes agràries i que s'aproven i subvencionen plans de reconversió de varietats que donen opció a tindre producció que no coincidisca temporalment. Vuitè, mesures econòmiques que suporten el manteniment de les terres per a frenar l'abandó i afavorir el relleu generacional. I novè, donar trasllat de l'acord al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació del Govern espanyol a la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural de la Generalitat Valenciana, a l'Associació Valenciana d'Agricultors, a la Unió de Llauradors i Ramaders, a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Ara ja passem a la informació municipal. I la informació econòmica ja saben que s'ha enviat als portaveus dels diferents grups polítics i està a la seva disposició. Informar que està a disposició dels senyors regidors les resolucions d'esta alcaldia de la número 2505 de 23 de novembre a la 2779 de 21 de desembre.
se li donarà en un CD, o ja s'ha donat. Bé, jo volgué afegir una sèrie de cosetes. A veure, en primer lloc, m'agradaria donar compte d'una resolució que en teoria estaria així ficada. No, sí, estaria així. Però bueno, jo crec que la deuen de conèixer, no n'hi ha cap de problema, perquè si no la van a conèixer de totes les maneres, per tant, que ho sàpiguen. És la resolució número 2273/2018 i és una resolució d'esta alcaldia de 21 de desembre per la qual aprova la pròrroga del pressupost del 2018 al 2019. En principi, anem a començar l'exercici 2019 en el mateix pressupost que el 2019. Tenim una sèrie de... que en el 2018, perdó. Tenim una sèrie de prioritats, la IFS, les escoles municipals, Aquamed, i hem de prioritzar. I, per tant, hem decidit passar el pressupost del 2018 al 2019, que intentarem, per tots els mitjos, aprovar-lo el més aviat possible, però en principi el dia 1 de gener començarem a funcionar en el pressupost, repetís, del 2018 passat al 2019. Per tant, els regidors i les regidores tindran les seues partides exactament igual. Per a la seva informació, sols n'hi ha dues coses que no poden passar. No poden passar, però passen a economies. Una són les subvencions nominatives, perquè se creen ex proceso per a cada pressupost municipal, i l'altra que no pot passar és la inversió pròpia, perquè hem d'aprovar-la. De qualsevol forma, se faran les modificacions oportunes per incorporar dins del pressupost aquestes subvencions nominatives i aquesta modificació de crèdit. Bé, hem de prioritzar i, per tant, hem decidit prorrogar el pressupost. En segon lloc, volguera comentar-los, encara que he eixit en la premsa, que el passat 18 de desembre la senyora regidora i diputada Mercedes Berenguer i jo vàrem tindre una entrevista amb el delegat del govern. Nosaltres continuem treballant en el tema de l'adenda i el delegat del govern es va traslladar que el govern de la nació, el govern de l'Estat, és molt sensible a les reivindicacions d'aquest municipi i es va assegurar per totes que qualsevol, que encara que no ho ficaran en l'adenda, cosa que sí que replega, qualsevol modificació que hi haguera a favor de qualsevol infraestructura que hagi fet Aquamed, qualsevol modificació, qualsevol bonificació, qualsevol tractament de favor a qualsevol infraestructura aprovada pel govern de l'Estat, i té que aprovar el govern de l'Estat, s'aplicaria de la mateixa forma a la planta desnitrificadora de l'Eliana. També m'agradaria informar-los que hem rebut i que vaig llegir una carta d'agraïment de l'Associació de Jubilats i Pensionistes de l'Eliana. La dirigeixen a l'alcalde y pedir, estimado señor, la Junta de la Asociación Democrática de Jubilados y Pensionistas, UDP, de esta población quiere que por su mediación haga llegar a los diferentes departamentos de nuestro ayuntamiento nuestro agradecimiento por las atenciones y la prontitud con la que nos atienden. Queremos destacar, sin que sirva de preeminencia, a las diferentes concejalías, a servicios y a los diferentes funcionarios de este ayuntamiento. Abusando de su amabilidad, es un lenguaje un poquet, hágales llegar este reconocimiento por nuestra parte, que quede constancia de l'agraïment per part de l'Associació de Pensionistes i Jubilats. Després, comentar-los, també és públic ja, però que l'Eliana serà seu de la Vuelta Ciclista a Espanya del 2019. En concret, la 5a etapa eixirà del nostre poble i acabarà en Javalambre. Jo crec que això és un fruit del bon treball i així té molt que veure l'Associació de Clubs Esportius de l'Eliana i de tota la gent del poliesportiu, perquè constantment l'Eliana és reconeguda, varen fer el dia olímpic, el Comitè Olímpic Espanyol es va designar com a ciutat olímpica i per al 2020 ja anuncia que tornarem a ser ciutat olímpica. També vàrem ser tirats per la Federació Espanyola de Futbol en la campanya del Xoc-Net. Hem desenvolupat diferents campionats nacionals de baix i de karate, tenim diferents atletes olímpics al nostre municipi i això jo crec que és determinant, ha sigut el bon treball i el bon fer en matèria d'esports. La cita serà el 28 d'agost i per als opinadors de les xarxes socials, aquests que diuen que què passarà, que si vamos a asfaltar menos calles o vamos a reparar menos aceras, tranquilizarlos perquè el cost de la vuelta és zero. ¿Vale?
Això per als que els opinen, i això que opinen per les redes socials. Gràcies a l'organització de la Vuelta Ciclista a Espanya per haver confiat en l'Eliana. Gràcies també a la Diputació Provincial de València perquè ha sigut molt vàlida per a que nosaltres, i he de destacar la bona gestió del president de Toni Gaspar, d'Isabel García i, evidentment, de la nostra regidora Mercedes Berenguer, perquè han fet molta força per a que l'Eliana siga un cap d'eixida i, sense dubte, el dia 28 d'agost serà una festa per al nostre poble. Moltes gràcies. Bé, després del 4 passem al 5, i convidar als diferents actes que anem a tindre d'ací a poc. El dissabte tenim la Sant Silvestre, que organitza l'Associació de Clubs, la gent del poliesportiu, el dia 29 de desembre. Sabem que tenim el 28 i el 30 projecció de cinema. Anem a projectar la pel·lícula El desentierro, que és un veí del nostre poble, Nacho Ruiz Pérez, una pel·lícula que realment val la pena que aneu a veure-la. Tindrem l'orquestra del cap d'any i després, per a començar l'any, el 5 de gener, tindrem un concert extraordinari de la Jove Orquestra Simfònica de Castelló, una jove orquestra que compta amb 90 membres i que serà una entrada gratuïta, el farem a les 11:30 del matí i que s'han brindat per a fer un espectacle, un concert extraordinari al nostre poble. I res més, acabe desitjant als regidors i al públic assistent, als ciutadans i ciutadanes que ens acompanyen, acabe desitjant-vos que tingueu una bona entrada d'any i que tinguem tots molta sort i molta salut en l'any 2019. Moltes gràcies. I ara passem a les pregs i preguntes dels senyors regidors. Senyor Martínez. Moltes gràcies, senyor alcalde. Anem a veure. Avui, si no passa res, que crec que ja no passa, és l'últim plenari que tindrem d'enguany, del 2018. I jo vaig a confessar una cosa, portava una idea, i era no fer cap de pregunta, i a replegar el que ja crec que tot l'equip de govern, i m'imagino que el resto dels consellers hauran recibit de la famosa web Denúncia Pública a l'Eliana, a replegar el resum de l'any que ens han passat, per almenys a mi m'ha fet replegar i m'han dit que l'han passat també al resto dels consellers. No per res, sinó per el que dia antes. És que la veritat és que sempre són les mateixes coses, tots coneguem el que n'hi ha, les queixes del personal, les queixes de la ciutadania. Sí que és de veres que així en aquest plenari s'han pres algunes mesures ja i que alguna cosa ha avançat, però contínuament continua seguint sempre els mateixos temes. Jo havia fet una llista, resumen, de 28, però, sincerament, jo les tinguem tots i l'únic que demanaria és que a veure si entre tots aquesta llista resumida de 28 se queda en 8, perquè és sempre el mateix, i tenen raó. Entonces, d'alguna manera, fem una miqueta d'esforç, una miqueta, i a veure si en aquests pressupostos que venen, si algun dia se fan, procurem llevar alguna coseta, no tot, però algo, que se note, i desitjar-los a tots feliç any nou. Gràcies. Realment no sé si val la pena que un grup que s'anomena Consiga fa una relació sense entrar a especificar absolutament res, parla de tràfic, de voreres, de lo que siga, i parla de lo que ha replegat en 2 anys. Si la forma de que l'Ajuntament gestioni alguna cosa és que cada 2 anys algú ens fa arribar una llista de lo que ha pensat a lo llarg del temps, crec que ni és productiu, ni efectiu, ni serveix per a res. Tot el que fan vostès quan venen així i fan alguna proposta que se pugui aportar és raonable, l'altre, pues, en fi, crec que no té ni resposta. Anem a veure, Mercedes, jo no... I al final, realment jo li vaig contestar a aquesta senyora que ens envia a tots que jo estic obert, el meu despatx està obert, sempre que les propostes siguin raonables. Ara uno fica per ahí, pues lo que estaba dient antes de la volta. A ver, ahora no vamos a reparar aceras ni vamos a tener... És que jo, en les redes socials, jo dic el que vulga. Aleshores, el que tenen que fer és que si tenen algun problema en una zona determinada, pues presentar un escrit com Déu mana, o vindre a parlar en l'alcalde o en la regidora, que no hi ha cap problema. I jo crec que així no se menja a ningú. Gràcies. Més preguntes? José, perdó.
Moltes gràcies. Bueno, jo replegué un prec d'un veí de la zona de Montesol sobre els forats que n'hi ha en les voreres d'Isabel la Catòlica. He vist les fotos, també sé que ho ha publicat, me pense que no sé si en denúncia pública, però bueno, a nosaltres també ens ho ha fet arribar. Jo inclús li vaig convidar a que vinguera al pleno d'avui, però el xic treballa i me digué que li anava a ser impossible i bueno, ell demana que aquests forats, que sí que no arriben a ser socavons, perquè no arriben a ser socavons, però són forats que te caben els 2 peus dins i són verdaderament perillosos. Diuen que la cera està totalment intransitable en molts tramos d'Isabel la Catòlica i que mentre li arriba el turno o no li arriba a aquestes aceres d'este carrer, pues a lo millor la brigada de l'àrea de serveis pues podria a lo millor solucionar-ho d'alguna manera. Gràcies. Mirarà, perquè n'hi ha un pla de voreres, un pla de reparació de voreres, i mirarem si és una vorera que està malament, segur que entrarà. Hem de prioritzar i hem ficat 360.000 euros per a reparació de voreres i n'hi haurà que buscar si està en això. Però de totes maneres, el mateix que li he dit abans a Salvador, és a dir, si este veí o utilitza la línia verda o bé i presenta una instància, jo crec que és molt més fàcil perquè... Bueno, dir-li exactament en quin lloc és i que mos ho diga, o que te ho diga tu i tu m'ho dius. Sí, estic consultant el llistat del pla de voreres i si apareix Isabel la Catòlica, el que no li puc confirmar és que siga exactament aquest punt, però segurament estem parlant del mateix. Moltes gràcies. Més preguntes? Gracias. A ver, una pregunta es sobre si se ha hecho alguna acción sobre la teleoperadora o la grabación de la teleoperadora que se aprobó en una moción del Pleno del Partido Popular para que hablara en las 2 lenguas oficiales, y esta semana que he vuelto a llamar sigue diciendo lo del coixinet y únicamente en valenciano, y no se está impulsando el acuerdo plenario, que no sé, casi creo que fue por unanimidad incluso. Y luego me quería preguntar respecto de las pintadas aquellas de los lazos amarillos, sobre todo en los inmuebles públicos, si al final, como se parece que arrestaron al hombre que realizaba aquellas pintadas, si se está ejercitando, como se nos dijo, alguna acción legal en su contra para intentar recuperar y resarcir un poco aquel mal causado. Gracias. Con el tema de la teleoperadora, pues si realmente pedir disculpas, veremos mañana a ver lo que ha pasado, porque realmente debería de cambiarse. Y en el tema de los lazos amarillos, nosotros pusimos en conocimiento de la autoridad judicial estos hechos. No sé dónde está, pero la autoridad judicial lo sabe. Él vino y nos dijo que quería pintarlo y le dijimos que nosotros que no, que íbamos a decirlo a la autoridad judicial, presentamos la denuncia y ya está. No sé en qué momento están. No hay una reclamación patrimonial por parte del ayuntamiento en cuanto al resarcimiento. No. Hay una denuncia y... Sí, pero no hay una demanda civil para intentar, porque eso te estarán cuantificados los costes que nos ha supuesto el pintarlo tantas veces y... Pero todo eso está en el procedimiento judicial. Sí. Yo quería hacer un ruego, quería pedir disculpas a la concejala Mercedes Belenguer porque no asistí a la reunión de participación ciudadana. Fue por un tema personal y disculpar la no asistencia y solicitar que por favor me paséis el acta de esa reunión, que no pude asistir. Gracias. Y otra cosa, cuando convoquéis, por favor, convocarme a mí, que soy la que suelo venir, si se puede. Si no, lo hago por registro de entrada, no sé. No, tomamos nota, no hay ningún problema, y el acta tal como se quedó, falta revisarla, me la han pasado, falta revisarla y se remitirá tal como quedamos en el Consejo. Ok, gracias. Y no hay que pedir disculpas. No, pero yo quería hacerlo. Gracias. Hasta luego. Gràcies. Més preguntes? Alcem la sessió. Torn de preguntes per als ciutadans i ciutadanes que ens acompanyen avui.
Li demanaria brevetat. És que m'he d'anar corregent, no és per res. Bona tarda i adeu. Que com diu breu, doncs breu és ser això. En primer lloc, el d'Isabel la Catòlica, jo passe per ahir perquè perteneix a la meva ruta del colesterol i està a prop del restaurant El Xalet. Jo que utilitzo molt la línia verda, si passe per allà faré una foto perquè sé segur que en seguida ho repararan. Donar-la enhorabona perquè el carrer Isabel la Catòlica, que era un lloc que sempre tenies que baixar per l'asfalt perquè estaven completament sempre els cotxes aparcats i ara s'ha fet línia única i s'han pintat les ratlles d'aparcament i a partir d'ahir jo suposo que en 4 pots de pintura hem solucionat un problema greu i ara la gent aparca baix, per tant agrair a l'Ajuntament prendre aquestes medides que espere que se segueixi fent la unidirecció de tots els carrers de l'Aliana perquè tots volem disfrutar de les voreres. Sobre el que ha comentat de la volta ciclista, jo en Llíria sí que varen asfaltar perquè la zona aquella de l'antiga fàbrica de Ríos, gràcies a la volta ciclista se va fer allà una esplana i s'asfaltar. Jo així en l'Aliana demanaria en tot cas que la volta ciclista isquera del carrer València i així potser aconseguim asfaltar aquest carrer que és el que més castigat està del poble. És una suggerència que vos dono. Per lo que ha parlat el senyor Martínez del xicotet comerç, del recolzament del xicotet comerç, jo sí que veig una cosa, i és que quan se va inaugurar l'Aldi vaig veure en la foto això que va anar Eva, va anar Mercedes, va anar Marta, va anar l'alcalde i en altres grans superfícies o grans negocis també ha vist que va Quique i quasi tot l'equip de govern i després resulta que qualsevol de nosaltres amb molt d'esforç obrir un xicotet local, siga un quiosc o siga una tenda de fotografia o una sabateria i després per allí no passa ningú. Jo sé segur que l'alcalde me dirà que vosaltres aneu a on vos inviten, però jo voldria preguntar-li a la regidora de promoció econòmica si n'hi ha algun protocol perquè per lo menos el xicotet comerç se senta recolzat i quan inaugura, per lo menos, aunque siga donar-li el parabien, pues passar per allí i recolzar-lo. Simplement era ixa. No vull fer-ho més llarg, doncs gràcies per això. Senyora, vols contar? Sí, seré molt breu. Mire vostè, jo a la inauguració de l'Aldi me van convidar i no vaig anar. Nosaltres, des de la promoció econòmica, quan s'entenem que algun comerç ha obert, intentem passar. A vegades pots, a vegades no pots, dins de la disponibilitat horària i tal, però si no has pogut anar a la inauguració, normalment passem des de la regidoria o... Bueno, jo mateixa he passat i li he donat informació i, clar, òbviament ens fiquem al servei dels treballadors, del propietari en aquest cas, perquè normalment els treballadors i les treballadores són els propietaris. I bé, l'aposta és clara i decidida des d'esta regidoria per el xicotet comerç i el seu recolzament. Moltes gràcies. He de contestar també, quan me conviden a qualsevol inauguració sol anar i les inauguracions són del xicotet comerç i del gran comerç, per tant jo soc l'alcalde de tots, per tant si me conviden des d'Aldi o me conviden des de Carrefour tinc que anar en representació de l'Ajuntament. Bueno, doncs moltíssimes gràcies a tots i que tinguin una bona entrada d'any.